de l'arbre de les cireres hem agafat el que estava més a mà, les cireres més grosses, més lluentes, més accessibles, i hem anat deixant pel final les que han quedat a dalt de tot, les més difícils d'agafar, les menys lluentes, degut a l'augment de la demanda, i que hem gastat el petroli, diguem-ne, de més fàcil accés i més barat, el que queda serà cada vegada més car. Un petroli cada vegada més car. És el que preveu Mariano Marzo, que està considerat principal expert a l'estat espanyol en reserves de petroli i de gas. És catedràtic a la Facultat de Geologia de la Universitat de Barcelona i col·labora amb diversos mitjans de comunicació des que a l'inici de la guerra de l'Iraq molts li van consultar sobre els interessos petrolers d'aquesta guerra. Manté una relació continuada amb la indústria internacional del petroli i del gas a través de la investigació i de la formació de tècnics, com fa avui al massís de Montserrat. Però la seva preocupació fonamental és la dependència del petroli, una dependència que des d'aquesta mateixa dècada és clarament insostenible per raons climàtiques, econòmiques i per una creixent dificultat de subministrament. Que per lo que fa a la mobilitat i les seves implicacions en el model de desenvolupament econòmic i el model d'activitat econòmica, està claríssim que hem entrat ja en la segona meitat de l'era del petroli. És com un partit de futbol. Se'ns ha passat la primera part, entrem a la segona i cada vegada ens queda menys temps per anar canviant i adequant-se a una situació nova que es perfila a l'horitzó amb claretat. Una situació nova que alguns pretenen afrontar simplement amb optimisme davant el futur. Però els científics exigeixen analitzar els fets amb rigor, com a mètode per poder trobar les solucions que ens permetin adaptar-nos a una realitat dràsticament nova que viurem des d'aquesta mateixa dècada. Els científics el que fem és, i sabem això, que per solucionar un problema el primer pas és analitzar-lo a fons, ser despiadat, descarnat, el més pessimista possible, fer d'advocat del diable a l'hora de fer el diagnòstic de la situació. I una vegada tinc ben identificat quin és el problema, com quan anem al metge perquè ens sentim malalts, a partir d'aquí, una vegada sí que tinc la solució, llavors sí que és el moment, amb tot l'optimisme del món, tirar endavant, intentar comunicar al resta de la gent que tenim que fer alguna cosa, que això és engrescador, però el primer pas per trobar la sortida del túnel és saber què és el que ens passa. Aquesta distribució del petroli en Orient Mitjà explica molts dels conflictes geopolítics que estem vivint en l'actualitat. Els grans consumidors, Estats Units, Europa, Xina, tenen molt poques reserves i, en canvi, aquests països resulten vitals per assegurar el subministrament i el creixement futur de les grans economies. El desenvolupament del món des dels anys 50 del segle passat es basa a l'existència o a l'explotació continuada d'uns recursos que són contaminants, que són els combustibles fòssils. La demanda creix perquè no tenim substituts al transport i el transport no es preveu que disminueixi arreu del món. L'afany per subministrar més i més petroli porta a extreure'l en condicions cada vegada més extremes i amb més riscos d'accidents. En el cas dels oceans, la profunditat de les perforacions ha crescut espectacularment en pocs anys. Des de 1995, que atravessàvem llàmines d'aigua d'1 quilòmetre, a l'actualitat en què estem ja a llàmines d'aigua de 3 quilòmetres. Teniu que pensar que aquests 3 quilòmetres de llàmina d'aigua li tinc que afegir uns altres quilòmetres de roca que perforo. En aquests moments el rècord és 7 quilòmetres, per tant 7 més 3 són 10 quilòmetres més d'un Everest per començar a entrar en el jaciment i explotar aquell petroli que tenim allà.
Els darrers anys, fins i tot s'ha començat a extreure l'anomenat petroli no convencional, el que hi ha a les sorres, als asfalts i fins i tot a les roques. Si li sumem a Venezuela, per exemple, les reserves de petroli no convencionals, resulta que Aràbia Saudita deixa de ser el rei de reis i és superat per Venezuela. Això seria un exemple d'aquest petroli extrapesat de Venezuela. Mireu que té una consistència pràcticament de moc, és molt difícil de fer-lo circular. Això són les sorres asfàltiques de Canadà, que té una pinta d'asfalt, l'asfalt de la carretera, o tinc roca, ja sòlid. En aquests tres casos tinc petroli, però no és el petroli que és com una aigua, menys dens que l'aigua, que surt a l'aigua i que circula com un líquid qualsevol. L'obtenció de petroli no convencional té un gran cost econòmic i ambiental. S'aconsegueix en processos que inclouen mineria a cel obert a gran escala o injectar vapor a altes temperatures a centenars de metres de profunditat, fins liquar l'asfalt dels pous. Cada vegada és més complex trobar-ne, perquè els llocs fàcils ja s'han explorat i s'han explotat. Clar, llavors el que vol dir és que cada vegada hem de buscar recursos a llocs de més difícil accés, tal com dius ara, però també llocs que costen molt més veure'ls a partir, d'aquestes radiografies. Per exemple, aquesta part basal o aquesta part més fonda, estaríem treballant en aquests punts a unes fondàries de pràcticament 4 o 5 quilòmetres. Això vol dir també cada vegada tecnologia molt més avançada i, per tant, costos molt més elevats per arribar a obtenir, diríem, tot aquest petroli. Sí que estem arribant, a poc, ens anem acostant als límits de la producció que pot arribar a donar la Terra, això és veritat. A mesura que baixem en profunditat, arribem a uns materials que tenen una història geològica que no permeten que puguin emmagatzemar hidrocarburs, perquè són materials del Paleozoic, és a dir, molt antics, i estan, per dir-ho de manera, torrats, i la matèria orgànica ja s'ha destruït. Per tant, no té sentit, des del punt de vista petrolier, baixar més avall. L'Àrtic és la darrera zona on ens consta que tenim grans acumulacions de petroli i gas que encara ens queda per explotar. Són totes aquestes zones més fosques que tenim aquí. Estem als límits. Estem ja als límits en profunditat, estem als límits geogràfics, estem ja a la frontera. I, de fet, en aquests moments hi ha 400 camps en l'Àrtic. El que passa és que estan a terra. El futur de l'Àrtic és anar-nos a les plataformes àrtiques, anar-nos a mars oberts en l'Àrtic. L'escalfament global obre noves rutes marítimes que faciliten l'extracció del petroli de l'Àrtic. Però les baixes temperatures incrementen els riscos d'accidents en un dels ecosistemes més fràgils del planeta. I aquí, els treballs de neteja seran molt difícils. Des dels anys 50, la indústria del petroli utilitza el concepte de peak oil, de pic del petroli, per referir-se al punt que assenyala el màxim nivell de producció, a partir del qual comença l'esgotament de les reserves de petroli. Si es tracta de posar dates al moment en què s'assolirà aquest pic del petroli, doncs aquí tenim una projecció que ens diu que ja pràcticament el peak oil ens va passar la dècada passada, coincidint amb els bruscos increments de preus que vam viure a partir del 2003 al 2008. El petroli probablement s'acabarà en 5-6 dècades, però el problema a més curt termini en aquesta dècada i la següent és fer front al creixement de la demanda mentre tenim una producció que va caiguent. Es crea un desajust entre oferta i demanda que en 9 anys serà equivalent a 3 vegades el que actualment ens produeix l'Aràbia Saudita. Aquest és el problema. Quasi tot el petroli que es consumeix a Catalunya i a l'Aragó surt d'aquí, de la refineria de Repsol a Tarragona. El petroli arriba en cru, es destil·la a punts d'ebullició i es converteix en gasolina, gasoil, fuel i molts altres productes.
Però el cru que arriba és cada vegada de pitjor qualitat i la refineria pateix, a més, d'una creixent competència internacional. El cru que ens arriba cada vegada és de pitjor qualitat i al mateix temps hem de produir uns productes, una gasolina, un gasoil, de major qualitat. Això requereix uns processos de producció més complexos i més eficients. Perquè hem de competir no tan sols amb altres refineries de l'Estat, si hem de competir també amb refineries que estan instal·lades a països productors com ara bé Aràbia Saudita, que té capacitat per produir molt producte d'alta qualitat i portar-lo cap a Catalunya directament, al port de Barcelona. Els pous de Tarragona, que s'exploten des del 1975, van tenir el seu pic el 1983, quan va arribar a cobrir el 40% de les necessitats de la refineria. Però actualment, amb prou feines, arriba a l'1,5% i la major part del cru de la refineria ve de països àrabs. El progressiu esgotament dels pous, la pitjor qualitat del cru i el creixent desajust entre l'oferta i la demanda mundials fan preveure que el petroli es seguirà encarint de forma continuada. Yo soy de los que creen que la actual crisis está muy petroleada, que con anterioridad al banderazo oficial de Lehman Brothers no es casualidad que vivimos la época de subida de los precios del petróleo más abrupta de la historia. 11 de las últimas 12 recesiones mundiales vinieron precedidos de picos en el precio del petróleo. La transferencia de dinero que estamos haciendo a los países productores es de tal magnitud que hay analistas que hablan de que estamos fraguando un nuevo orden económico. ¿Quién tiene la liquidez que nos falta a los consumidores? Pregúntenselo. Los países productores de petróleo. Espanya destina el 80% del seu dèficit comercial a importar petroli i gas, una despesa que el 2011, en plena crisi, s'ha incrementat en un 19%. Paral·lelament, l'Aràbia Saudita ha ingressat per petroli als anys 2008-2010 més de 500.000 milions de dòlars. Al preu actual del petroli, els països de l'OPEP poden comprar, amb els beneficis de 3 anys, el 20% de les 500 empreses de l'Standard & Poor's, amb els de 2 mesos, el 100% del Bank of America i la General Motors amb els de 6 dies. Cada vegada més, les energies renovables són una font energètica imprescindible, però les renovables generen energia elèctrica i l'energia elèctrica només és una petita part del consum total d'energia. Les renovables seran una part de la solució, no seran la solució. A Catalunya tenim que tindre clar que únicament un 25% del nostre consum final d'energia és electricitat. El 50% són productes derivats del petroli. El gas no pot substituir tot el que fem amb el petroli. La dada és important. El 94% del transport mundial prové de derivats del petroli. Aquesta és la tasca que tenim que afrontar. Substituir un 94% en petites proporcions d'altres fonts d'energia de la manera més ràpida possible. Si no som capaços, mitjançant l'estalvi i l'eficiència, de fer aquesta gestió, el que ens espera és el següent. Aquí teniu el percentatge de reserves de petroli, del gas natural, i el que queda, a el que ens abocaria si seguim amb aquest consum desaforat d'energia, és el carbó. És el que és més abundant i el que està distribuït de forma més uniforme per tot el planeta. Si utilitzem aquest carbó per propulsar el creixement de les economies emergents i dels Estats Units, és una crisi
ambiental terrible, perquè les emissions de CO2 derivades de la combustió del carbó són molt més altes que les derivades de la combustió del petroli. El carbó genera un 40% més de CO2 que el petroli. I segons l'Agència Internacional de l'Energia, amb les tendències de consum actuals, sense increment del carbó, la temperatura, que per seguretat no hauria de pujar més de 2 graus a finals de segle, podria pujar 6 graus. La màxima autoritat mundial en energia assegura que el canvi climàtic ja és imparable, però que seran les decisions que es prenguin els pròxims 5 anys, fins al 2017, les que faran que se n'amorteixin els efectes, o que, al contrari, el clima es descontroli, amb conseqüències potencialment catastròfiques. Encara hi som a temps d'evitar-ho, afirma l'Agència Internacional de l'Energia, però és urgent un canvi de direcció absolut en el panorama energètic mundial. La primera, para el profesor Marzo, es, ante el panorama que se nos presenta, ¿cree que el suicidio es una alternativa? Da la impresión un poco de que, más que entrar en el fondo de la cuestión, estemos todavía dominados por una cierta idea del marketing, de un optimismo ñoño. Es decir, en vez de plantearnos ser partidarios de un análisis serio, todos sabemos que sin formular correctamente un problema no hay manera de solucionarlo, y a partir de una formulación correcta encontrar las soluciones, y entonces, sobre la base de una solución, ser todo lo optimista que haga falta, en vez de hacer eso negamos la realidad y nos comportamos como gallinas decapitadas, que nos movemos mucho, muy optimísticamente, pero sin saber a dónde vamos. Estamos ante una verdadera transición del paradigma de la movilidad, que tendrá impacto en otros sectores importantísimos como es la planificación urbanística, como es la industria, como son las infraestructuras, como son los sectores del turismo, muy especialmente los de low cost, etc. Y por último, nuestros políticos, que se olviden del electoralismo. No se puede hacer una política energética a 4 años vista y no se puede hacer una política energética seria sin un pacto de Estado. Esta cuestión tiene que ser una política, un eje central de la política d'un país. La transició a una era en la qual no depenguem del petroli reclama un projecte col·lectiu que garanteixi l'estalvi i l'eficiència energètics i un gran esforç en la recerca i el desenvolupament de noves energies sostenibles. Estem en una transició, hem iniciat un camí sense retorn cap a un futur que encara no està escrit i mentre duri aquesta transició l'acció principal és l'estalvi de combustible, de derivats del petroli i l'eficiència. Tindríem que plantejar-nos, si no ens surt a compte, utilitzar transport públic, electrificar el transport de mercaderies per carretera, substituir-lo per transport per ferrocarril, pensant-ho 2 vegades abans d'utilitzar el vehicle, compartir cotxes, és a dir, no un conductor, sinó diversos passatgers per vehicle, també teletreball, etc. L'Agència Internacional de l'Energia té el límit de velocitat com una de les mesures més eficaces per estalviar, i no a 110, sinó a 90 km per hora, com per exemple és el límit de velocitat que tenim en alguns països o en alguns estats dels Estats Units. Serem molt més estalviadors, serem molt més eficients, les renovables hauran començat a formar part de les nostres vides d'una forma força visible i al mateix temps tindrem hàbits diaris, de vida diària, en el que, per exemple, estarà mal vist la persona que utilitza un 4x4 per portar, per exemple, els nens al col·legi, o la persona que d'alguna manera despilfarra energia utilitzant vols de baix cost per les seves vacances, etc. Jo no contemplo inclús la possibilitat de que farem. El camí de la inèrcia actual
ens porta a una situació tal de crisi que a la força reaccionarem. Jo prevec una mica que arribarà un moment que l'actual inèrcia toparà amb uns límits i els resultats d'aquesta topada serà un canvi d'actitud. Probablement, la inèrcia que dificulta la nostra reacció té relació amb el fet que les generacions actuals sempre hem viscut en l'era del petroli i també amb el fet que el petroli té una gran potència energètica. Comparat amb l'energia que genera pedalant una bicicleta, cal pedalar 100 hores per aconseguir l'energia d'1 litre de gasolina. Amb gasolina costa poc més d'€1, pedalant, a preu de salari mínim, en costa gairebé 400. Aquesta potència ha facilitat la nostra addicció al petroli i ara, per supervivència, ens toca desenganxar-nos. La mateixa petrolera Shell preveu 2 escenaris de futur. Un és que cooperem, treballem en xarxa i tots conjuntament busquem una sortida, de forma que anem provant coses, el que s'equivoca pot recular i juntar-se amb la solució que ha trobat una altra comunitat, tots treballem en xarxa, vol dir un escenari que s'anomena avantprojectes, ens posem en marxa amb avantprojectes i anem caminant sota la premissa de la cooperació, o l'altre escenari alternatiu és, en una situació de crisi, entro en conflicte, tonto l'últim, jo m'apanyo, em busco la vida i els altres que el fotin. Aquesta situació pot ser una solució temporal, però de cap de les maneres serà una solució a mig i llarg termini, inclús pel que es senti amb més poder per assegurar-se el seu a costa dels altres. L'addicció al petroli del nostre temps arriba a l'extrem que encara el 2010 la subvenció al consum de petroli i de carbó, els principals responsables de l'escalfament global, va ser a nivell mundial 6 vegades superior a la subvenció per fomentar energies renovables. Se'ns està dient el pic del petroli convencional va passar el 2006. Se'ns està dient tenim 5 anys per endavant perquè no es faci massa tard per reaccionar a la lluita contra el canvi climàtic. I seguim amb la mateixa inèrcia. Jo penso que és que, d'alguna manera, el sistema polític no està preparat per enfrontar un repte a tan curt termini i segueixen tenint una fe extrema en que ja trobarem la solució, la tècnica, el mercat. Confiem en miracles, pràcticament. Un dels dogmes que, per exemple, s'està escardant de forma més accelerada a les nostres societats és la qüestió del dogma del creixement econòmic continu i il·limitat. Quan poses números a això, és inviable. És inviable des del punt de vista, per exemple, demogràfic, és inviable des del punt de vista del creixement energètic, del consum energètic, i és inviable des del punt de vista del creixement econòmic, perquè el creixement econòmic es basa a un subministrament creixent d'energia. Tindrem que buscar una manera de cobrir les nostres necessitats vitals, intel·lectuals, materials, sense aspirar al creixement econòmic de la manera que ho hem estat visquent, com a mínim, des del final de la Segona Guerra Mundial, és a dir, als darrers 60 anys. S'està produint el naixement, el part, si vols, dolorós, d'una nova forma de veure la nostra relació amb el planeta, les nostres relacions amb els habitants d'aquest planeta. Està sortint poquet a poquet molts moviments crítics, possiblement molt espontanis, poc coordinats. Tota aquesta energia que possiblement està poc canalitzada i està fluint de forma molt espontània, tard o d'hora anirà confluint, i jo penso que estem en els albors d'algo que està sortint. Jo crec que és el començament d'algo
que ens farà evolucionar cap a bé, cap a una nova consciència més global i, per què no dir-ho, més en pau i en concòrdia amb el medi ambient i amb les nostres possibilitats. Amb la indústria internacional del petroli i del gas a través de la investigació i de la formació de tècnics, com fa avui el Massís de Montserrat. Però la seva preocupació fonamental és la dependència del petroli, una dependència que des d'aquesta mateixa dècada és clarament insostenible per raons climàtiques, econòmiques i per una creixent dificultat de subministrament. Que per lo que fa a la mobilitat i les seves implicacions en el... Però els científics exigeixen analitzar els fets amb rigor, com a mètode per poder trobar les solucions que ens permetin adaptar-nos a una realitat dràsticament nova que viurem des d'aquesta mateixa dècada. Els científics el que fem és, i sabem això, que per solucionar un problema el primer pas és analitzar-lo a fons, ser despiadat, descarnat, el més pessimista possible, fer del petroli cada vegada més car. És el que preveu Mariano Marzo, que està considerat principal expert a l'estat espanyol en reserves de petroli i de gas. És catedràtic a la Facultat de Geologia de la Universitat de Barcelona i col·labora amb diversos mitjans de comunicació des que a l'inici de la guerra de l'Iraq molts li van consultar sobre els interessos petrolers d'aquesta guerra. Manté una relació continuada. El model de desenvolupament econòmic i el model d'activitat econòmica està claríssim que hem entrat ja en la segona meitat de l'era del petroli. És com un partit de futbol. Se'ns ha passat la primera part, entrem a la segona i cada vegada ens queda menys temps per anar canviant i adequant-se a una situació nova que es perfila a l'horitzó amb claretat. Una situació nova que alguns pretenen afrontar simplement amb optimisme davant el futur. De l'arbre de les cireres hem agafat el que estava més a mà, les cireres més grosses, més lluentes, més accessibles, i hem anat deixant pel final les que han quedat a dalt de tot, les més difícils d'agafar, les menys lluentes, degut a l'augment de la demanda, i que hem gastat el petroli, diguem-ne, de més fàcil accés i més barat, el que queda serà cada vegada més car. Un